Dins la web de l'UBIX pots trobar un apartat anomenat Complexifica. Dins d'aquesta plataforma pots trobar diferents applets corresponent a diferents models relacionats amb els sistemes complexos. Aquest any, en concret, hem creat aquest nou model, el model SIR, que és un model molt il·lustratiu per simular la propagació d'un virus com ara el Covid. Podeu jugar amb els diferents paràmetres de l'applet per veure com serà el contagi. També pots entrar i mirar el vídeo que de forma molt didàctica t'ensenyarà com funciona aquest model. I al final de tot t'animem a que contestis un petit test per veure si ho has entès tot bé. Hola, el meu nom és Jordi Soriano i us volia explicar breument el tipus d'experiments que fem en neurociència a la Facultat de Física de la UB. Aleshores, nosaltres treballem amb neurones, que és el que teniu aquí representat. Aquest seria el cos neuronal i això d'aquí serien totes les connexions de la neurona que la lliguen amb altres neurones dins de la xarxa, d'acord? Aleshores, nosaltres obtenim neurones bé de cervells de rata o bé de línies cel·lulars humanes, d'acord? Aleshores, la idea és que posem aquestes neurones en un cultiu, en aquest cas seria un cultiu bidimensional, que és el més senzill que podem preparar al laboratori, o un cultiu tridimensional on la idea és intentar acostar-nos al màxim a l'estructura que té el cervell, d'acord? Aleshores, la idea és que podem combinar aquests cultius amb un virus que codifica per una molècula fluorescent, de manera que a la pantalla de l'ordinador podem veure la xarxa com que teniu aquí, d'acord? Aquests punts serien neurones i els punts blancs molt brillants corresponen a neurones que en aquell moment són actives, d'acord? I per què agafem neurones i les posem en cultiu? Perquè com a físics volem entendre com és la dinàmica d'una xarxa neuronal i estudiar-la en detall, d'acord? I si podem fer models físics per entendre-la, d'acord? I això és el que veieu una mica aquí a la pantalla, on aquests flaixos corresponen a activacions neuronals, d'acord? Però a més, ens agrada molt tenir la possibilitat d'estudiar en cultius i de manera controlada diferents malalties per corregir-les, d'acord? Aleshores, treballem principalment en dues malalties. Una d'elles és Alzheimer, on el que passa és que una proteïna anomenada tau s'enganxa i s'acumula als axons fins que els acaba destruint, d'acord? Aleshores, nosaltres posem aquesta proteïna al cultiu i desenvolupem agents que el que fan és destruir-la, i d'aquesta manera evitem que el cultiu es degradi. I si funciona, la nostra idea és desenvolupar medicaments per ajudar la gent que pateix Alzheimer, d'acord? Una altra opció és fer servir cèl·lules humanes que tenen la malaltia de Parkinson. Aleshores, preparem cultius amb aquesta malaltia i investiguem teràpies genètiques o farmacològiques per curar l'anomalia associada a la xarxa. Aleshores, aquí teniu un exemple. A l'esquerra teniu una xarxa sana, on podeu veure que hi ha moltes connexions. Al centre teniu una xarxa amb Parkinson, on hi ha hagut una pèrdua notable de connexions degut a la malaltia. I finalment, a la dreta de tot, teniu una xarxa que l'hem recuperat fent servir una teràpia gènica, a la qual el que hem fet és corregir la mutació que pateixen les cèl·lules humanes, d'acord? I que aquesta mutació provoca el Parkinson. La idea és que quan hem curat la mutació podem aconseguir que la xarxa es comporti com si fos sana, d'acord? I això és una mica un exemple molt xulo de com les teràpies genètiques poden ajudar realment a curar xarxes neuronals i, en principi, en el futur, curar persones, d'acord? I, per últim, un experiment que també és molt interessant és fer servir xarxes neuronals per modelar ictus, que és la pèrdua de neurones de manera focalitzada en el cervell. Doncs en el cultiu el que fem servir és preparar una xarxa i amb un làser matem un grup de neurones que estan aquí, d'acord? I el que volem veure és si la mort d'aquestes neurones provoca una onada de dany irreversible o bé si la xarxa és capaç de recuperar-se i fer front a aquesta lesió. Doncs el que hem vist nosaltres és que just després de produir el dany, aquesta regió d'aquí és la zona afectada i la xarxa neuronal sana, que és aquesta d'aquí, el que hem vist és que comença a llançar comunicació cap a la zona afectada, comença a reforçar les connexions i la comunicació per mica en mica, de manera gradual, corregir la zona danyada, d'acord? Evitant una proliferació irreversible de dany, i mica en mica va fent més connexions fins que finalment només la zona morta és la que queda aïllada, però la resta funciona correctament. És a dir, amb aquests experiments hem pogut demostrar que no es produeix un allau massiu de dany
que afecta milions de neurones, sinó que el dany queda bastant localitzat. I, de fet, aquest experiment va ser bastant interessant en el seu moment, va crear molt interès, i aquí podeu veure la nota de premsa que va sortir a la nostra universitat. D'acord? Doncs una mica això és tot. Moltes gràcies. Adéu. Les excavacions arqueològiques realitzades des de 1989 al Monte Testaccio, a la ciutat de Roma, pel grup d'investigació del CIPAC, han suposat la publicació de 8.000 noves inscripcions fetes sobre àmfores romanes. El nostre vincle amb altres investigadors de l'Institut UBIX ha permès accelerar l'anàlisi de Big Data dintre del conjunt de les humanitats digitals. Això ha permès apropar-nos a la realitat de la història econòmica i social de l'antiga Roma fent un examen exhaustiu de l'organigrama productiu d'aquestes àmfores i la distribució i comercialització dels aliments allà continguts. L'estudi d'aquesta traçabilitat ceràmica ens donarà a conèixer els personatges polítics i emprenedors comercials involucrats a la primera xarxa comercial europea.